Ouais. Net. Vale. Net. Vale, no tinc super. No trepitgem columnes, eh? Vale, estem tots. No, sí, sí, anem amunt. Amunt, amunt. Reclama, eh? No sé, ahora lo he visto, eso no es normal. No me acuerdo yo. Venga, va.
Vale, no fallen. Vale, intenten recuperar vida aquí a sala. Però en recuperem. Vinga. Sí, sí, te veig, Pauli. Vale. Ens quedem darrere la columna. Oh, pesada. Estem... Marina Puixas... Sí, estem tots. Vinga, anem. Sí, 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 gent. Canvi. Vale. Vale, li piquem. I baixem, baixem. Molt bé. Ja està? Sí, ja està. Ué! Hòstia, la missió famosa. No la penso fer amb prestigio, eh? No, jo sí, que vull. Sé com obtener una energia mucho mayor que la del débil. Encuéntrame y quizá te enseñe cómo engordar el poder. Bueno, ens hem de fer una foto, no? Oh, que hi ha més coses. Sí. Hi ha molts, ells. Ole, un Shader. Cuidado. Collons, teniu tots cadira menys jo. Que cabron. Jo no tinc... Espera, espera. Espera, espera. Sí, sí, deixa'm veure, que segur que tinc algun emoji d'aquests. Amb cadira o algo. Veniu a la meva taula. Hi ha cafè per tots. Corre, que se m'acaba el cafè.